Periscopi. Le magazine 100% catalan. Escolteu el Periscopi. Sem diumenge a les 12 i abans d'anar a dinar anem a parlar una mica d'instruments de música, ja que tenim al Vallespí un museu que alberga més de 3.000 instruments, unes 15.000 partitures, és això el fa? Més o menys, sí. Més o menys, i tenim aquí amb nosaltres l'Oriol Lluís Gual, que se cuida de tot això, fa. Provem 15.000 particions i 4.000 instruments, és complicat tot sol, però sí, provem. Aquell museu músic té una història interessant, ja sé que és complicat amb un minutet de la narrar, però això remunta, abans d'un museu hi havia un precolcom, fa? Abans del museu, de fet, hi havia una associació a l'inici que es deia l'IMPEM, que era de Coll, que aquest IMPEM va anar creixent amb lligams amb el Principat i se'n van tornar com el CIMP, el Centre Internacional de Música Popular, que es va crear a Ceret l'any 1987, que feia espectacles, buscaven particions de música, instruments catalans, era tot. I de fet, l'any 2000 hem tingut una donació doncs, d'un senyor que era suís, Stefan Erska, i la seva dona Verena Nil, que van donar a la vila de Ceret pel CIMP entre 2 i 3.000 instruments, 20.000 fotos, no sé, llibres, ple de coses. I és amb aquesta donació que vam passar de ser el CIMP, aquesta petita associació de poble, a un museu que té una de les col·leccions més importants a Europa, pensi, d'instruments. Hi ha un enfocament especial també en el moment de tractar aquell patrimoni, fa? Aquell estoc enorme que és ingestionable. Això, dins el museu hi ha 450 instruments, sobre els 3.000, els altres són dins les reserves. Després es va fer la tria a l'obertura del museu de no fer un museu d'ethnomusicologia o de musicologia com el Museu de la Música de Barcelona, com la Cité de la Música de París, però de fer un quebranli, és a dir, una cosa, un viatge a través civilitzacions i a través dels instruments de música. És a dir, que el museu marxa de Catalunya, què són els instruments de la cobla, què són els instruments catalans, molt senzill, ho coneixem més o menys vista, en tot cas. Quan s'entén això, es pot fer la visita del museu i anar a Àfrica, no sé, a Índia o el que sigui, i veure els mateixos instruments dins cultures diferents. I és l'enfocament que s'hi ha donat, que és bastant interessant, perquè es pot entrar dins aquest museu sense tenir, a priori, sense tenir un saber, es ve a descobrir coses. L'Eric Forcada té una pregunta per tu. I Ceret és una qualitat, una casualitat o per què Ceret? Ceret perquè hi havia el CIMP, això que es va crear a Ceret, perquè es va crear el CIMP a Ceret, això hi ha sempre hagut, és veritat, un lligam musical a Ceret. Però Ceret és una destinació musical de Catalunya? Sí, no. Pensi que ho va ser gràcies doncs, a Deodat de Severà, que era un músic de Tolosa que va venir uns anys, 3 anys a Ceret, després a Prado també. Ell va fer conèixer Ceret, va fer conèixer la cobla Cortimat, l'Albert Magnac i tota aquesta gent a un nivell nacional, que sigui París o Barcelona, als dos nivells. Si el Deodat no havia vingut, potser que la tradició musical de Ceret hauria estat més fluixa o comparable a Prada o altres pobles. I de fet, hi ha els músics, però allà sí que es podria fer 20 museus de música. Per acabar, ens queda un minutet, mig minut. Perfecte. L'actualitat del Museu Músic que ens espera, és a dir, aquesta després de Nadal, al començament del nou any, que apunteu? Doncs 2023 farem 2 exposicions. La primera serà dedicada a la tenor, aquest instrument emblemàtic que es diu haver estat creat a Catalunya Nord, que de fet ha estat modernitzat, i de fet a Catalunya no s'ha fet mai cap recerca o cap exposició dedicada a la tenor. Doncs 6 primers mesos la tenor, 6 mesos següents farem els 10 anys d'obertura del museu. Doncs tindrem una exposició dedicada als oboès del món, als instruments del món, amb un enfocament al voltant del donador, aquest Stefan Erska, de fer com si era un etnògraf a través del món i que estudiarem els instruments a través de la seva visió a ell.